Què tal, com esteu? Saludem des de Tarragona, des de la plaça de la Font de Tarragona, en un dia molt especial per totes les tarragonines i tots els tarragonins. Avui és el dia de Santa Tecla, 23 de setembre. Avui és el dia de la patrona. Avui és el dia gran de les festes a la ciutat de Tarragona. I el dia gran anirà acompanyat en un dia molt especial per tots els castellers i per totes les castelleres de les quatre colles de la ciutat. Xiquets de Tarragona, Colla Jove, Xiquets de Tarragona, Xiquets del Serrallo i Castellers de Sant Pere i Sant Pau tornen a plaça. Avui tornen a plaça definitivament per aixecar castells. Fins ara ho havien fet d'una manera limitada, amb grups de 25, hem vist alguns pilars de 4 en els darrers mesos, en les darreres setmanes, per dir-ho d'alguna manera, però avui les quatre colles de la ciutat faran castells a la plaça de la Font, com seria tradicional si no estiguéssim en plena pandèmia de la Covid-19. Avui tornen les quatre colles de la ciutat a plaça i avui també tornem nosaltres a plaça per explicar-vos tot el que passa en aquesta acció castellera. Li hem de dir així, no és una diada castellera convencional, tres castells i pilar, sinó que serà una acció castellera. Cadascuna de les quatre colles faran un pilar en aquesta plaça de la Font i després també primer un castell i després un pilar. Un castell i un pilar serà el que faran les quatre colles de la ciutat de Tarragona. Però tot plegat, qui millor ho sap, qui ens pot explicar com anirà tot, l'entrada a plaça, com faran els castells, perquè hi ha alguna particularitat, i com anirà aquesta acció que faran les quatre colles de la ciutat de Tarragona en motiu de Santa Tecla, és el nostre company Àlex Alonso, que ja està a peu de plaça, fixeu-vos. A més, amb el públic darrere assegut, tal com marca el protocol. Àlex, què tal, com estàs? Benvingut. Bon dia. Un peu de plaça estrany, ja us ho podem dir, perquè tenim a totes aquestes més de 500 persones que veuran en directe aquí a la plaça de la Font aquesta acció castellera del dia de Santa Tecla, i estan assegudets i amb taules i cadires podem fer el vermut tranquil·lament per veure aquesta, com dèiem, acció castellera. Deies, un castell i un pilar, un castell no superior al 3 de 7, així ho marca el protocol de la xarxa Santa Tecla, aprovat i consensuat entre la xarxa Santa Tecla, l'Ajuntament de Tarragona i les quatre colles castelleres. Un protocol que també marca que abans els castellers que participen avui han hagut de passar diferents testos d'antígens. Pel que fa als castells, què veurem a partir d'aquí pocs minuts aquí a la plaça de la Font? A tres quarts de dues en punt, les colles entraran a plaça, ho faran de manera separada. Dues, els Xiquets de Tarragona i els Xiquets del Serrallo, entraran pel carrer Sant Fructuós, el que els tarragonins coneixen com la Boca Calle. I Jove i Sant Pere i Sant Pau ho faran per darrere, tocant a l'Ajuntament de Tarragona pel carrer Sant Domènec. Un cop entrin les colles, ja tenen marcat aquí al terra amb unes rodones, amb uns cercles, al lloc on s'hauran de plantar aquests castells, i es farà aquesta única ronda de castells, amb un castell no superior al 3 de 7. Ja us podem dir que Jove, Sant Pere i Sant Pau i Xiquets de Tarragona faran el 3 de 7, intentaran el 3 de 7, i els Xiquets del Serrallo el 4 de 6 amb l'agulla. Aquests són els castells que veurem avui aquí a plaça, els primers castells que veu la plaça de la Font des de fa exactament 2 anys. Avui fa exactament 2 anys que no es veu cap castell aquí a la plaça de la Font. Aniran per ordre d'antiguitat, es farà aquesta ronda. Xiquets de Tarragona, Jove de Tarragona, Xiquets del Serrallo i Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Començaran els Xiquets, faran el seu castell, i un cop es faci l'aleta, la Jove començarà ja a muntar el seu peu, posarà farà la pinya i posarà els segons damunt de la pinya. En el moment que acabi el castell dels Xiquets, en què parin de sonar gralles, començaran a sonar gralles dels de la Jove, i així simultàniament fins a completar aquesta ronda, única ronda de castells que veurem avui aquí a Tarragona. I al final hi haurà 4 pilars de 5 de les 4 colles que els faran de manera simultània, els faran alhora. En el cas que hi hagi, per exemple, un intent desmuntat d'alguna colla, aquella colla podrà repetir el seu intent al final de la ronda. Passarà al final de la ronda i podrà repetir el seu intent de castell. Això és el que veurem avui aquí a la plaça de la Font de Tarragona. Doncs aquest és el protocol d'una acció castellera que veurem en uns instants a la plaça de la Font, també amb la companyia habitual de l'Aina Mallol. Com estàs, Aina? Benvinguda. Molt bé, molt bones. I jo crec que l'Àlex, hi ha hagut un moment que ha dit, feia 2 anys que no veiem castells a la plaça de la Font de Tarragona. Jo crec que segurament seria el titular. 2 anys després tornarem a veure castells a la plaça de la Font de Tarragona. Sí, crec que és molt important, no? La darrera vegada que ens vam retrobar junts davant de les pantalles per veure una acció castellera, en aquell cas pilars, ja ens va donar la sensació que la cosa es començava a activar, a arrencar, i cada petita passa, Carles, que fem,
dona la sensació que estem més a prop de la normalitat. Sí, i aquesta és una gran notícia en aquesta temporada tan anòmala, igual que la temporada passada, castellerament parlant, però també a la vida de cadascun de nosaltres. Vam poder estar per Sant Joan a Valls, vam poder estar també per Sant Magí a Tarragona i hem pogut veure aquest inici d'una represa que va sumant pessetes i pessetes. Avui amb la companyia de TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, però també amb la companyia de la xarxa de comunicació local mitjançant la vostra televisió de proximitat, podeu seguir aquesta acció castellera i també mitjançant la plataforma Xala podreu seguir tot el que passi en uns instants aquí a la plaça de la Font de Tarragona. Des de l'entrada a plaça de les Quatre Colles, a més us deixarem amb el so dels grallers i dels timbalers, de les gralleres i de les timbaleres, us deixarem amb el seu so, acompanyarem a les colles que dos anys després tornaran a entrar a plaça. Hem d'explicar que a Tarragona s'havia previst tot un protocol especial i ara veureu algunes imatges del que representa aquest protocol tarragoní. Per començar, s'han fet dos assajos, Aina. En dos assajos han hagut d'acabar de preparar els castells que veurem avui a plaça. Assaig divendres, assaig dimarts, previ pas per un test que han fet mitjançant la xarxa sanitària de Santa Tecla. Sí, jo crec que el que volien és aquest rigor científic que explicaven des de a l'inici, ho han fet mitjançant testos, però sobretot jo crec que la gran notícia era tornar a omplir una mica el pati d'assaig. En aquest cas veiem les imatges de la Colla Jove de Tarragona, no? Tothom amb mascareta també, que és una d'aquelles imatges, no?, que quan la veiem d'aquí un temps segurament recordarem que estàvem vivint, doncs, un moment especial. Els xiquets de Tarragona dins, però també van sortir a fora, en aquest cas, a fer el seu assaig, i aquí els castellers de Sant Pere i Sant Pau ajuntant pinya. Jo crec que aquest era un dels moments, no?, que tothom tenia més por i més respecte, no?, tornar a ajuntar-se, perquè fins ara els pilars, grups petits de 25, recordem-ho, Carles, ara ja estem parlant de 160 castellers i, per tant, tots estaven agrupats, en certa manera, sota un mateix castell. Sí, correcte, i aquí les sets també dels xiquets del Serrallo, insistim, han fet dos assajos amb aquestes condicions, les quatre colles de la ciutat, divendres i dimarts. Abans de tots aquests assajos han passat diferents testos i també avui, aquest matí, han passat testos perquè mitjançant la xarxa sanitària de Santa Tecla es vol fer un estudi científic de el que tenim ganes d'explicar-ho. Aquí teniu les imatges, just abans, abans dels assajos passava això, la gent fent cua, passant testos, el que es vol fer és un estudi per demostrar que amb l'activitat castellera no hi ha perill de contagi. I el que ja hem de dir és que d'arrencada, ni divendres, ni dimarts, ni aquest matí, hi ha hagut cap positiu per Covid-19. I aquesta és una gran notícia. Jo crec que és una gran notícia, a més denota, no?, el sentit en el que podrem anar fent passes endavant, Carles, que això és que el que també esperem la majoria de castellers. Que incòmode és això. És que clar, quan veig... Mira, clar... La imatge, la imatge. És que jo també tancaria els ulls. Però mireu, al final tothom negatiu. I jo crec que també són imatges d'aquestes que ens anirem acostumant, Carles? Sí. O que amb el temps ens hem anat acostumant, però el moment sí que fa una mica d'impressió, però després... El president del Serrallo, sí, que cuina molt bé, però això, mira't, mira't. També ho han tomat bé, Sí, ho han tomat bastant bé. Per situar-vos a la plaça de la Font en un dia com el d'avui de les festes de Santa Tecla, heu de veure que davant mateix de la façana hi ha un escenari, i és que aquesta tarda, per cert, hi haurà un parell de tandes de lluïment del Seguici Popular de Tarragona. Seran a 6:15 de la tarda i a 9:15 del vespre. La que no s'ha pogut fer és la tanda de lluïment del matí a les 11 perquè plovia. I déu-n'hi-do com ha plogut a Tarragona al matí, ara però el cel s'ha netejat. Hi havia incertesa castellera, al final Santa Tecla ha donat treva als castellers i ha permès, doncs, que ara mateix no sembli ni el terra moll, perquè déu-n'hi-do el que ha arribat a ploure, doncs, tota aquesta estona de matí. I la gent assentada, Carles, aquest fet curiós... Sí. Que ens hem acostumat, Aina, perquè amb els espectacles culturals, amb la música, els concerts, ens hem acabat acostumant i la gent avui farà el vermut mentre veu castells. I no tinc la sensació que la gent li desagradi del tot, Carles, no? Al final, evidentment, hi ha fórmules diferents i estem molt acostumats a viure els castells drets, però no em sembla una mare de fórmula per aquelles diades ultrallargues, no? Si tu pots estar assegut gaudint de l'espectacle, fins i tot fent el vermut, no?, que sí, veiem gent doncs, que ha portat doncs, tota la intendència necessària. No em sembla una mala idea per una activitat com els castells. Fem una cosa, escoltem també el que ens explicaven des de la xarxa sanitària de Santa Tecla, que han dirigit tot aquest protocol per poder fer castells avui a la plaça de la Font, i concretament una de les epidemiòlogues de la xarxa sanitària de Santa Tecla, la Gemma Flores.
L'objectiu principal era determinar que les mesures que realitzar castells utilitzant una sèrie de mesures de prevenció és eficaç per impedir la transmissió de la Covid. I aquesta era la nostra hipòtesi. El balanç és molt positiu, les colles castelleres s'han implicat al 100%, ens han facilitat moltíssim la feina, ens han ajudat a la realització dels tests, ens estan ajudant amb el tema de l'organització i la seva participació ha estat molt positiva. Ells tenen moltes ganes també de demostrar que fer castells pot ser segur. Doncs en uns instants, en uns segons, no queda massa, veurem ja entrar les quatre colles de la ciutat de Tarragona a plaça, Xiquets de Tarragona, Colla Jove Xiquets de Tarragona, Xiquets del Serrallo i Castellers de Sant Pere Sant Pau. Coses que veurem avui, Aina. No ho veurem per primera vegada perquè ja hem vist alguns castells, Castellers d'Esplugues, els Cargolins van fer un 3 de 6 divendres passat amb motiu de la seva festa major, de l'inici de la festa major, actuació dels Castellers de Vilafranca també dissabte, van veure un castell dels Tirallongues de Manresa aquest cap de setmana, veurem. Castellers amb mascaretes, tancant pinya, castellers al tronc amb mascareta. Això és una dificultat, no és una dificultat? No sé si has tingut la possibilitat de provar-ho, tu que has fet castells, o parlar amb castellers que hagin hagut de pujar al tronc amb mascareta, la dificultat que això pot tenir o no. Tinc la sensació que ens hem acostumat bastant a defensar la nostra vida amb la mascareta, en tots els aspectes, fins i tot a vegades anar ràpid allò que tens la mascareta i dona sensació d'una meca d'ofec, però crec que hi ha posicions en què la mascareta doncs, sí que et pot faltar més l'aire. Avui jo crec que cap colla viurà doncs, castells límits molt grans en què la sensació d'ofec i la necessitat de respirar amb fluïdesa pugui ser un impediment, i crec que ara mateix, en el nivell en el que estan, al nivell en el que estan les colles, la mascareta no hauria de ser cap obstacle, sinó al final és una mesura de respecte i també jo crec que d'imatge, Carles. Jo crec que quan ens mirem les fotografies d'aquí uns anys, no? És veritat. Tindrem la sensació de que, ostres, vam passar allò, va ser allò. Avui quedarà marcat en el calendari, sí, veurem. Aquell dia es va fer 3 de 7, 4 de 6, però entendrem que estàvem vivint una pandèmia, que aquell dia tornàvem a començar i que estaven passant moltes coses positives pel món casteller també. La pregunta que t'he fet 152.343 vegades privadament, però també públicament, i que molta gent es fa, sobretot la gent que es mira els castells però potser no n'entén tant, perquè la gent que està dins el món casteller més o menys les coses les té clara. El protocol actual de la Generalitat, que no és el protocol que s'utilitza avui, Tarragona té el seu protocol específic, per això testos d'antígens, tant els assajos com avui a la Diada, també una setmana posterior, ells han marcat un límit de 140 castellers, no 160 com està marcat, hi ha unes particularitats diferents, però si agafem el genèric 160 castellers, què podem fer? Quin castell podem fer? Quin és el límit? Dependrà una mica del nivell de cada colla. 160 castellers no és el mateix per una colla petita, que el seu límit està en els castells de 7, que per una colla molt gran en el que els seus límits abans de la pandèmia estaven els castells de 9 o fins i tot de 10. Tinc la sensació que 160 dona per fer amb certa comoditat els castells bàsics de 8 i una mica més arriscat potser si parléssim del Pilar de 7 en forro, potser alguna estructura més. Però els castells bàsics de 8 jo crec que estaríem una mica aquí, no? Amb aquesta xifra de 160. Hi ha qui rumoreja que estem a prop de començar a veure els primers castells de 8 de la represa castellera. Rumoreja, no sé res més. Que hi ha ganes de castells, Carles. Ja, això sí. Això, no això és una evidència no que cap també... No de dubte. En pocs dies hem vist aflorar moltíssimes noves actuacions que no estaven previstes, no? I jo crec que aquest protocol doncs, de 160, tot i que moltes colles voldrien que fos superior i major, jo crec que és més que suficient per la majoria de colles i a poc s'anirà doncs, reactivant tot aquest món casteller que ha estat adormit, en certa manera. Coneixent el protocol de Tarragona, perquè en això sí que som molt estrictes, és la 1 de la tarda i 44 minuts. Estem a la plaça de la Font. Els castellers de Sant Pere Sant Pau estan preparats ja per fer la seva entrada a plaça. Sonaran les gralles, m'imagino, al punt de 3 quarts de 2 de la tarda. Així està marcat. Fixeu-vos, els grans amb els petits, agafats de braç, les mascaretes que seran... Sens dubte, una de les grans notícies en les pròximes imatges castelleres que puguem veure està a punt de començar aquesta entrada a plaça. Insistim, per un costat, ens ho explicava l'Àlex, entraran castellers de Sant Pere Sant Pau i Colla Jove, Xiquets de Tarragona, i per l'altre costat de la plaça entraran Xiquets de Tarragona i també els Xiquets del Serrallo. Crec que això està a punt, jo crec que serà... Bueno, veurem, no, potser seran Xiquets de Tarragona els primers en fer l'entrada a plaça, pel que veig, perquè per ordre d'antiguitat s'actuarà, per tant, és molt possible que ara, quan sonin
tres quarts de dues de la tarda, que són ara aquests tres quarts de dues de la tarda, veig que es mouen. És un moment molt especial a Tarragona. És un moment molt emotiu. És un moment molt especial. Els Xiquets de Tarragona, la colla jove Xiquets de Tarragona, els Xiquets del Serrallo i els Castellers de Sant Pere i Sant Pau, dos anys després, tornen a plaça per fer castells. Us deixem amb ells, Xiquets de Tarragona. Ja tenim a plaça els Xiquets de Tarragona. Fixeu-vos com tot aquest grup de castellers i castelleres, al voltant de 140 persones, se situaran ja en una de les posicions d'aquesta plaça de la Font. Sonen les gralles dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Fan la seva entrada, dia de Santa Tecla, la colla més jove de la ciutat de Tarragona. Plaça, aquí veieu com ocupen també la seva posició. No és la posició tradicional, estan molt més cap a la zona del mig de la plaça de la Font. Habitualment els castells per Santa Tecla es fan una miqueta més enganxats a la façana de la plaça de la Font, però per qüestions logístiques hi ha un escenari, no es poden fer en aquesta posició habitual. Per tant, ja han entrat a plaça aquests Castellers de Sant Pere i Sant Pau, ja han entrat a plaça els Xiquets de Tarragona. Us vaig a dir que fa molta il·lusió veure moltes de les cares conegudes del món casteller tarragoní que fan l'entrada a plaça dos anys després de l'última vegada que van entrar en aquesta plaça de la Font. Aina, no sé si et passa, però tinc aquesta sensació, que és il·lusionant, sí, tornar a veure aquestes cares una altra vegada, no amb la camisa de la colla. Si ens passarà, ens va passar per Sant Magí, m'està tornant a passar per Santa Tecla, aquest moment, no?, quan tornen a sonar les gralles, quan veus les cares de la gent de pèls de punta. I atenció, perquè entren també a plaça els Xiquets del Serrallo des del que deia l'Àlex, els tarragonins coneixen com la Boca Calle, que és el carrer Sant Fructuós. Entrada a plaça també dels Xiquets del Serrallo. El seguim en el seu retorn a la plaça de la Font el dia 23 de setembre, el dia de la patrona, el dia de Santa Tecla. Thank you.
Doncs ja els tenim també a plaça i ja només queda una colla per fer la seva entrada. Ja en tenim tres, en queda una, quatre colles a la ciutat de Tarragona. Els nens, veig la canalla agafada de braç, aquí els teniu, la imatge bonica de veritat. Nens i nenes agafats de la mà, preparats per fer l'entrada a plaça. La colla Jove Xiquets de Tarragona també torna a una de les seves places. No vull dir la seva plaça, sinó que és una de les seves places, perquè com a tarragonins també tenen, per exemple, la plaça de les Cols, entre d'altres, però és una de les seves places. La colla Jove Xiquets de Tarragona torna a la plaça de la Font 2 anys després. Ja les tenim a plaça, les quatre colles de la ciutat de Tarragona. Un moment molt especial per tots els tarragonins, la gent que som de Tarragona. Realment acabem de viure un moment especial perquè les nostres quatre colles acaben d'entrar a la plaça. Els colors vermells i blancs amb ratlles verticals dels Xiquets de Tarragona. El color lila de la colla Jove Xiquets de Tarragona. El color blau marí dels Xiquets del Serrallo. El color verd dels Castellers de Sant Pere Sant Pau ha tornat a plaça. Ja les tenim 2 anys després en aquesta plaça de la Font per fer aquesta acció de Santa Tecla, no diada, no seran tres castells i un pilar, sinó que serà un castell i un pilar que farà cada colla, i Àlex, si no m'equivoco, els faran per ordre de l'antiguitat. Ens ho ha explicat just en començar la transmissió i, si no m'equivoco també, crec que tu ja saps quin castell farà cadascuna d'aquestes colles, Àlex. Doncs sí, si no ha canviat res, perquè els caps de colla feien una mica la gràcia de ens estem pensant de què sortim. Avui no hi ha gaires discussions, com a mínim. Si no ha canviat res, Xiquets de Tarragona, Jove de Tarragona i Sant Pere i Sant Pau faran el 3 de 7 i els Xiquets del Serrallo el 4 de 6 amb l'agulla. Tu deies que no estan a la seva posició habitual, més tocant a la façana de l'Ajuntament, perquè hi ha l'escenari, sí, però sí que s'ha respectat i torna a haver-hi el lloc. La, sí, posició. La posició sí que sí. És, Jove a la dreta de l'Ajuntament, mira l'Ajuntament, Xiquets a l'esquerra i darrere seu, darrere de la Jove Sant Pere i Sant Pau, darrere de la Jove, darrere dels Xiquets, perdoneu, Xiquets del Serrallo. I tot això va picadíssim, perquè els Xiquets ja estan tancant la seva pinya i això anirà rapidíssim, Carles? Sí, perquè tu deies que s'encavalcarà un castell amb l'altre, sí. Acabaran de sonar unes gralles, ja sonaran les altres, anirem molt ràpid, o sigui, això serà una acció ràpida, Sí, sí, en el moment que, o sigui, si no passa res i es descarrega els castells com esperem, en el moment que deixin de sonar gralles del primer castell, la següent colla ja tindrà els segons col·locats i els terços damunt de la pinya, perquè en el moment que deixin de sonar gralles i s'obri la pinya del primer castell, ja comenci el segon. Per tant, tot això anirà rodadíssim i no hauria de durar gaire si no hi ha cap inconvenient. Aina, què penses? És que feia tants dies que no veia tants castellers junts, Carles. De veritat, és que m'ho miro i m'ho remiro en les imatges, en el directe, i penso, ostres, és que si no fos per les mascaretes, tornaria a sentir aquella, no sé, aquell ambient de castells, L'únic ara que la imatge em sobta són les mascaretes, Però gent junta, les colles relativament a prop, no? Ostres, no? Molta emoció, Carles, la veritat és que anem veient també com estan configurant, crec que tothom sap perfectament el lloc, la posició, veiem també com en les apps, no? Que aquest temps potser ha donat perquè moltes colles també acabin d'adaptar-se a aquestes noves plataformes, doncs ja tothom amb les apps i amb tot preparat sap exactament el lloc al que li toca anar.
i res, pocs canvis. A més, tothom ha entrat, no sé si t'has fixat, Carles, però era molt habitual abans, quan arribaves a plaça, enfeixar-te, no? Aquí a Tarragona, evidentment, el protocol ja era molt rigorós i pràcticament tothom entrava enfeixat, però tothom ja està disposat en el seu lloc, fins i tot les colles que encara els hi queda una mica de marge, jo crec que ja estan arrodonint i col·locant-se al lloc on els hi pertany i en breus moments doncs podrem veure els primers castells. Aina, per primera vegada, des del març del 2020, o sigui fa un any i mig, veurem quatre colles a plaça per fer castells. Quatre colles en una plaça per fer castells per primera vegada en un any i mig, des del març del 2020. I per tant, aquest és un moment molt especial, gairebé les dues de la tarda d'aquest dijous 23 de setembre de 2021. Un any i mig hem hagut d'esperar. Hem vist pilars, hem vist alguna actuació aquest cap de setmana, hem vist algun castell, però és la primera vegada que s'ajunten quatre colles per fer castells, pròpiament, més enllà de pilars, en una plaça castellera. I això és un moment especial que vivim a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona, també a la xarxa de comunicació local, mitjançant la vostra televisió de proximitat i la plataforma Xala. Es tanca una pinya, Aina. Cada moment és una alenada d'optimisme, d'il·lusió de cara al futur. Cada gest que veiem és un pas més cap a la represa total del món casteller. Estan fent allò que teníem tantes ganes de veure, pugen els primers segons aquí a la plaça de la Font després de tant de temps, Carles, com tu deies. Entenc que enfilar-se aquí sobre ja és una emoció especial, no? La gent que pugui estar aquí. Ho han fet a l'assaig, però és a la camisa de la colla, de la teva colla i a la plaça. I tenir gent al costat, gent que et miri, gent que té ganes d'aplaudir. Avui aquesta plaça també té gent, perquè fins ara les accions moltes havien estat privades de públic. Sí. I avui hi ha gent aquí amb ganes d'aplaudir, Carles. Segons situats damunt la pinya. Falta un minut i mig perquè siguin les dues de la tarda. No sé per què, però tinc aquella estranya sensació que anirà una altra vegada puntualíssima l'acció castellera de Santa Tecla a Tarragona. Són els segons del 3 de 7 dels xiquets de Tarragona. Alguns segons amb molta història. La gent de la pinya, cadascú en la seva posició, ajuden també per pujar els terços. El moment que estem a punt de viure és d'aquells de pèls de punta, no us enganyarem. Sonen gralles, primer intent vàlid de la Diada de Santa Tecla 2021. Xiquets de Tarragona que proven el 3 de 7. No buscarem estadístiques, no us direm res de les estadístiques, les hem agafat amb un paper i les hem tirat a la brossa. No ens interessen per res. El que volem veure és això. Com s'han agafat de braç els segons i han dit sí, estem bé. Com han pujat els terços i han dit sí, estem bé. Com han pujat els quarts que s'han situat ara i han dit sí, estem bé. Les sensacions, els moments, les cares, les concentracions, el sentir com puja la canalla per darrere teu, per l'esquena, amb l'entrada de dosos en un castell, un 3 de 7, sí, és un 3 de 7. Però això és com si fos un 3 de 8, un 3 de 9, un 3 de 10, un 3 de 12 o un 3 de 12. M'és igual. És tornar a narrar castells, és tornar a explicar castells. Dosos del 3 de 7 del xiquet de Tarragona. Només queda la canalla petita. Entra ara mateix la cotxadora dels xiquets de Tarragona. Peu damunt l'espatlla, l'altre peu. A punt de coronar el primer castell a Tarragona de la represa. S'encavalca l'enxaneta, crida l'Alfredo. I ja el tenen. Sí! El 3 de 7 dels xiquets de Tarragona, el simbolisme absolut, el que representa aquest castell, el moment d'estar aquí, de viure-ho i de transportar-ho a casa vostra, la sortida de l'enxaneta, la sortida de la cotxadora. És evident que és un castell que fan amb absoluta facilitat, però és el primer pas pel que els hi ve, el primer pas pel que han d'aconseguir, el primer pas d'un món casteller cap a la represa absoluta. Encara estem en pandèmia, però tenim ganes de castells. Surten els dosos ara mateix, surten amb suavitat, amb finor, no volen fer patir, com diem sempre, l'estructura, no patirà absolutament res. Ara ho parlarem també amb l'Aina i fixeu-vos a l'esquerra, preparat ja l'altre 3 de 7, el de la jove de Tarragona, sortida de quarts, ha començat la colla de gana de la ciutat de Tarragona des de 1970, amb l'aturada més gran que han hagut de fer en la seva història.
acaben el refilar de les gralles, 3 de 7 descarregat dels xiquets de Tarragona, es feliciten els segons i d'un costat cap a l'altre, dels xiquets de Tarragona a la colla jove. Sentirem també el refilar de les gralles de la colla jove, pugen ara ja els terços, acaben de situar-se bé, hi havia algun moment que m'ha semblat que volíem fer un pas enrere, però no. Amb la mascareta, seguint tots els protocols de seguretat, la colla jove torna a plaça també. 2 anys després, a la plaça de la Font, cares, moltes cares d'aquelles castelleres històriques també d'aquesta colla jove. La colla fundada el 1979, els líders de la ciutat de Tarragona, que aquí han fet castells molt més grans que aquest 3 de 7, però avui aquest castell està a la seva alçada. A punt d'entrar ja, dosos s'agafen de braç, són 2 noies, ja tenim dret a una d'elles, la que va peu i peu damunt de 2 de les agulles, ara la que va a la rengla, ja només queden les més petitones. Sentim les ordres de fons d'en Jordi Alomar, que és el cap de colla, que canta per primera vegada un castell, igual que l'ho fem abans. Per primera vegada pot cantar un castell. Acotxadora col·locada, la colla jove ja té el 3 de 7 a punt de carregar-se el T. Sí! També un altre 3 de 7 per la represa, per la il·lusió, pel futur, per creure, per veure allà a la llunyania que el túnel té una llum i cada vegada ens apropem més cap a aquesta llum. Sortida de l'enxaneta i també sortida de l'acotxadora. Es deixaran de braç. Ara ho faran aquestes dosos. Després, tot això, no patiu, que ho comentarem amb l'Aina, tot i que avui no és un dia per fer comentaris tècnics, segurament. Avui és un dia per fer comentaris emocionals, perquè és el que estem vivint. L'emoció de tornar a veure castells a plaça. Es deixen de braç ja. Els quarts d'aquest 3 de 7. Es deixaran també de braç els terços d'aquest 3 de 7. Amb molta història, també, aquests terços de la colla jove, xiquets de Tarragona. Ja tenim el segon 3 de 7 descarregat i els xiquets del Serrallo preparats, com deia l'Àlex, amb el 4 de 6 amb l'agulla, que és el castell que portaran a plaça amb la represa. Fixeu-vos al fons, tot el públic preparat per seguir aplaudint aquesta acció castellera, que serà ràpida, serà àgil, és bonica. No tens temps quasi ni de respirar, Carles, perquè ja s'enfilen els castellers del Serrallo. Efectivament, agafo una miqueta d'aire. Gràcies, Aina. 4 de 6 amb l'agulla dels xiquets del Serrallo, té ja els terços col·locats, aquí els veieu. Pujaran dosos, pujarà puixador, pujarà enxaneta i després veurem el pilar de 4 damunt de la pinya d'aquest xiquet del Serrallo amb la façana de l'Ajuntament que veiem de fons. Entrada de dosos, 4 de 6 amb l'agulla, insisteixo. Hem de repensar com expliquem els castells. És un 4 de 6 amb l'agulla, és un castell importantíssim pels xiquets del Serrallo. No poden portar avui a plaça el 3 de 7, que era el castell límit que havia marcat les colles. Porten aquest 4 de 7 amb l'agulla, aquest castell composat per un 4 de 6 i un pilar de 4. Entrada de l'acotxador, intenta ara buscar la seva posició en el castell mentre veiem com per dins s'està formant aquest pilar. Aquest és un dels caps de colla. Hi ha 2 caps de colla, els xiquets del Serrallo. Entrada ara de l'acotxador. Ja tenim l'acotxador col·locat dels xiquets del Serrallo a punt d'encavalcar-se. Recordeu que el castell, quant de temps feia que no deia això, el castell no està carregat fins que quedi el pilar solitari damunt de la pinya. Sortida de l'enxaneta, compte que no arrossegui a ningú, compte, fem-ho amb calma i tranquil·litat. Sortida de l'enxaneta, s'ha situat l'enxaneta, si no m'equivoco, l'enxaneta, la que s'ha situat d'enxaneta també del pilar, ha sortit ja la cotxadora, es deixen de braç els dosos, començarem a dibuixar ja el pilar de 4 d'aquests xiquets del Serrallo damunt de la pinya, ara el veiem, l'enxaneta encara s'aixecarà, s'incorpora, ja fa l'aleta amb el braç dret, amb la façana de fons de l'Ajuntament de Tarragona, veiem els xiquets del Serrallo que deixen de braç ara els terços, està a punt de carregar-se aquest castell, és el 4 de 6 amb l'agulla, a la Diada de Santa Tecla, Tarragona, plaça de la Font, 2 anys després, un castell dels xiquets del Serrallo a punt de tenir-lo. Sí! 4 de 6 amb l'agulla. Evidentment que no tenen cap problema per fer-lo. El descarregaran sense cap mena de problema amb la motxilla de sortida ja de l'enxaneta. I a l'esquerra ja veieu com es tornen a preparar la quarta colla de la ciutat de Tarragona, els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Ara surt ja el terç. Aquest és el Jonathan, el segon, excap de colla. Descarreguen els xiquets del Serrallo, el 4 de 6 amb l'agulla i som-hi d'un costat cap a l'altre. Una acció ràpida, una acció castellera. 5 minutets escassament portem de castells, però són 3, 4, 5, 20, 38 hores, perquè feia molt de temps que esperàvem això. Entrada ja de terços del
3 de 7 dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Són el refilat també de les gralles de la colla més jove de la ciutat de Tarragona, fundada el 1990, també amb moltes cares d'aquelles ben conegudes, amb cares històriques, també del món casteller tarragoní. Situats als terços, arriben també als quarts. Ara s'agafaran de braç i es col·locaran drets dues noies i un noi en aquest pis de quarts dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Cares històriques del món casteller tarragoní que ens agrada i molt poder veure, sí senyor. Perquè tots són importants, els que arriben ara, però els que hi eren des de molt fa bé, molt de temps, quart, tots fan pina. Aquesta vida, i vinga, comença Natàlia. Entra ara mateix els dosos. Vinga, entren els dosos dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, ara fan la seva entrada, ja tenim la que va peu i peu damunt d'un dels quarts. Ara la que va la rengla, a punt d'entrar ja la cotxadora dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Estem a punt de veure ja també com els castellers de Sant Pere i Sant Pau coronen el seu 3 de 7, l'enxaneta que farà les darreres passes, s'han hagut d'entrenar en els últims assajos, ja el tenen, sí! 3 de 7 també dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, traspassa l'enxaneta, el simbolisme s'ha complert al 100% a la plaça de la Font de Tarragona, diada de Santa Tecla, aquestes mirades d'il·lusió, aquestes mirades cap al front, aquestes mirades cap a l'horitzó, pensant que els castells estan tornant, a poc estan tornant, amb limitacions, sí, però estem tornant a viure diades castelleres. Sortida de dosos, ara es deixaran de braç els quarts, hi ha hagut felicitacions en totes les colles, la gent del pis de segons, de terços, de quarts, tots s'han felicitat perquè hem pogut fer aquesta acció simbòlica, ha anat tal com volíem. 3 de 7 descarregat també dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, en escassament 7 minuts hem pogut veure el 3 de 7 dels Xiquets de Tarragona, el 3 de 7 de la colla jove Xiquets de Tarragona, el 4 de 6 amb l'agulla dels Xiquets del Serrallo i el 3 de 7 dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Aina, han tornat als castells de Tarragona. Quina emoció, Carles, de tornar a veure castells, de tornar a veure les cares de la gent, castellers històrics, castellers més novells, que segur que també n'hi havia avui, que debutaven, Carles, per primera vegada, sobretot pels pisos alts. Per tant, jo crec que això és una gran notícia avui aquí en aquesta plaça de la Font, com hem pogut veure les colles tornar a fer pinya totes juntes, eh? El ritme, l'execució, segur que estan sempre perfectes com és aquí a Tarragona. I com deies tu, Carles, avui no importava molt el com, no? Sinó que importava el què, què estava fent cada colla avui per fer un passet en la seva particular història. Molts mai havien viscut una aturada així de gran. I jo crec que avui és una lliçó per tot el món casteller, però també per moltes persones, perquè les coses a poc tornen a ser com eren. Podem fer castells, els podem fer amb seguretat, tenim uns protocols, en volem més, però ja arribarà pas a pas, la pandèmia encara hi és, la Covid-19 encara la tenim a casa nostra. Us heu de vacunar, tots i totes, us heu de vacunar. I a poc aconseguirem tot allò que volem, que és tornar amb normalitat, que els castellers no hagin de portar mascareta, que el públic pugui tornar a estar enganxat a la gent. Però mireu aquestes cares de la canalla, la gent gran, tots, les emocions de poder tornar a plaça, jo crec que són d'aquelles emocions necessàries. I braços de saludar-se uns als altres, clar, no, clar, Carles? Recordem que el nou protocol diu que no es poden mesclar les diferents colles, cadascú no es poden fer pinya entre les colles, i a Tarragona ja ho vam veure, cada quad està dins la seva pròpia bombolla, però les mans alçades, saludar els amics i companys castellers d'altres colles, això no ho hem deixat de veure en cap moment. Comencen a tancar les pinyes del que serà doncs el moment dels pilars, una ronda de pilars que es farà de manera conjunta, Carles, i que podrem veure, en aquest cas, segons el que sabem, 4 pilars de 5. Sí, en principi les 4 colles han anunciat que faran el pilar de 5 per tacar aquesta acció castellera. Tampoc no hem vist tants pilars de 5 temporada, eh? Poca broma, És que no és fàcil fer un pilar de 5. Jo he de dir que és una d'aquelles estructures que fer-li canvis a vegades costa moltíssim, i per tant avui no era segur que totes les colles poguessin afrontar un pilar de 5 i per sort doncs podrem veure 4 pilars de 5 de les 4 colles de la ciutat. De fet, les 4 colles ja van fer pilars de 4, però eren de 4. L'acció simbòlica també de la Diada de Sant Magí. Ara m'ho estava repassant, doncs, Castellers de Terrassa, Moixianguers d'Igualada, Colla Vella, Colla Joves i Castellers de Vilafranca, dirien que són les úniques colles que han fet pilar de 5 en aquesta represa castellera. Les altres, moltes, han fet pilars de 4, moltíssimes, però de 5
s'estrenaran, per exemple, aquestes quatre colles. Cap de les quatre colles ha fet fins al moment un pilar de cinc. Per tant, continua aquest simbolisme i aquesta acció important per veure una miqueta més a prop. Una miqueta més a prop la represa. Mira, alineacions d'aquelles importants en aquests pilars de cinc. Home, per exemple, sempre Sant Pau, el segon i el terç del que seria el pilar de sis. I mira, a la jove també, el terç del que seria el pilar de sis o el quart del pilar de set, dieu-li com vulgueu, tots, vaja. Els pilars de cinc amb pedigrí, que diria aquell. Sí. Refilar de les gralles. Quatre grups de gralles fent refilar els seus instruments, però també els timbals, perquè les quatre colles de la ciutat proven aquests pilars de cinc. Aquí teniu aquesta imatge. Estan gairebé sincronitzats tots aquests pilars, perquè les enxanetes ara estan fent ja les motxilles d'entrada. Ja tenim carregat el de la colla jove, ara carrega els xiquets del Serrallo i també carrega els xiquets de Tarragona i finalment els castellers de Sant Pere i Sant Pau. I aquesta és la gran imatge. Quina gran imatge, quatre pilars de cinc. Junts, xiquets de Tarragona, colla jove, xiquets de Tarragona, xiquets del Serrallo, castellers de Sant Pere i Sant Pau, per tancar aquesta acció simbòlica, tot i que em sembla que tenim un bonus extra d'aquí una estoneta. Crec que podria haver-hi algun altre pilar de quatre, però aquesta imatge, una altra vegada, Aina, que bonica, les quatre colles, la façana, Tarragona, Santa Tecla, festa major, dos anys després han tornat als castells. Ara sí, en aquesta plaça, la imatge d'aquests pilars ens diu que ja hi ha esperança, Carles, que ja estem aquí en un punt de no retorn, esperem i desitgem, sobretot, i veiem com les diferents gralles doncs, fan el refilar de les gralles, abraçades, felicitat i autoaplaudiments, no?, tant de la gent del públic com de les pròpies colles, contentes i felices de tornar en aquest punt, eh? Quatre pilars de cinc, que no era gens fàcil, Carles. A més, alhora que això t'he de dir que li posa un punt de dificultat. Molt bé, molt bé. Doncs mira, i els aplaudiments. Insisteixo, ara estarem pendents de l'Àlex per si tenim bonus extra en forma de pilars de quatre. Crec, perquè això m'havien dit que hi havia alguna colla que plantejava la possibilitat de fer algun altre pilar de quatre. I veiem els aplaudiments de totes les colles. S'aplaudeixen. Mira, aquest moment d'aplaudir-se, de dir, hem tornat. Han tornat els castells de Tarragona dos anys després. Quina imatge més xula. Sí, i ara segur que molts tindrien aquesta tentació, allò que passa després de converses. Àlex, a peu de plaça. Hi haurà bonus extra, hi haurà pilars de quatre. No sabem quants ara de cada colla, ni res. Dos, Alfredo, és que tenim aquí l'Alfredo González, cap de colla dels xiquets de Raona, ens confirma que faran dos pilars de quatre els xiquets. Alfredo, per fi t'has estrenat a plaça. Quina sensació has tingut quan has dit amunt, terços amunt d'aquest 3 de 7. Tu saps el temps que porto esperant això? És increïble. Jo abans ho deia, no, quan m'havia presentat cap de colla no era la meva intenció sortir una Santa Tecla amb un 3 de 7 de plaça, no? Però això és com un gama extra per mi ara mateix. La sensació aquella de poder dir a la colla nois amunt, per mi ha sigut brutal. Vull dir, no t'ho podria explicar, estaria moltes hores, però ha sigut una sensació molt bona. S'ha treballat molt per arribar fins aquí, amb els protocols, amb Santa Tecla, els testos, ara els últims assajos, que tot anés bé. Això ha de ser, ara sí, ho dèiem per Sant Magí, però per Santa Tecla la imatge ja és diferent i esperem que vagi canviant a millor en les properes setmanes. Jo crec que sí, l'estudi ara per ara ha sortit molt bé, perquè tot ha sortit negatiu. Com a colles de Tarragona han donat una imatge de que quan les coses se fan bé, surten bé, vull dir, hem de quedar amb això. No? A partir d'aquí, doncs treballar. Treballar perquè Santa Tecla de l'any que ve pugui ser una realitat amb les quatre colles donant el màxim i treballant sense parar ja fins al Nadal per poder tindre alguna diada que altra, no? És molt important això. Esperem que sigui així, Alfredo, i esperem trobar-nos ja a plaça habitualment. Moltes gràcies. Sí que m'agradaria dir, si me deixes, com a colla volíem dedicar aquesta actuació a tota la gent que no ha pogut estar amb nosaltres, gent que falta, gent com el Gordito, i un casteller molt històric com va ser Garrofeta, que va marxar ahir, pobre, li podem dedicar aquesta diada, i a tots vosaltres també. Dedicada està, igualment, Alfredo. Doncs ho deia ara l'Alfredo, dedicada als que han marxat. És que ahir mateix, un dels castellers mítics de la Tarragona dels anys 60, dels anys 70, també amb la Moixerra de Valls, havia anat al Garrofeta, com se'l coneixia, doncs ens va deixar ahir mateix vigília de Santa Tecla, i ara esperant aquests pilars de quatre. Sabeu què passa? Clar, on és de Tarragona i durant aquests mesos ha parlat amb molts castellers i he parlat moltes vegades amb l'Alfredo. L'Alfredo va entrar de cap de colla la temporada passada. No va fer res, no va poder fer res, absolutament res. Parlava aquesta temporada i el pobre em deia
A veure si se'n passarà el mandat, perquè se li acaba aquesta temporada el mandat, se'n passarà el mandat i no podré ni cantar un castell. I me n'alegro especialment per ell, de veritat. Per tothom, eh? Per tothom, per però tothom. És però molt curiós, això. És el seu gamma extra particular, sí, sí, avui, sí, sí, eh? Sí, sí. No, l'emoció de poder, doncs això, dir a un als seus castellers, sí, i sobretot veure que segurament podrà exercir de cap de clar, colla com a mínim clar, és un que és temps, això. Doncs segur que és especial. És que és això, perquè l'Alfredo a més també porta molts castells a les esquenes, moltes històries que ens podria explicar dels xiquets de Tarragona, agafava la colla amb tota la il·lusió del món. I et vaig a dir una cosa, en els assajos que ha fet aquests últims dies, que evidentment són assajos a llarg termini. Han jugat, eh? Home, han jugat d'una manera que l'Alfredo li brillaven els ulls quan vaig parlar amb ell. Després de l'assaig va dir, però Alfredo, què estàs fent a l'assaig? I li brillaven els ulls, hauríeu de veure com parlava dels assajos que ha fet. Res, senzill, eh? Amb el poc que ha fet, amb poc més de 100 Carles, persones. Carles, t'he de dir que fa 15 dies, quan connectaves a Twitter i començaves a veure el hashtag castellers castelleres, no? Veies que havien tornat als castells, bé, també, sí, senyor, eh? Aquelles imatges dels assajos de divendres a la nit d'arribar a casa i mirar, ostres, què està passant, és veritat, no? És veritat. I tothom tenia activitat i veiem imatges, doncs, això, eh? Que feien brillar els ulls dels xiquets de Tarragona, però estic convençuda que la resta de locals d'assaig, veient en quin to de forma realment estaven, doncs també s'animaven i els hi feia una il·lusió especial. Efectivament, jo és que si fos per mi, jo aniria tirant castells i aniríem fent castells i castells i castells fins a l'eternitat ara. No pararia de narrar i poder explicar i portar-vos a casa castells. Mira, el Jordi Gaia, l'excap de colles castellers de Sant Pere Sant Pau, també lluirà avui a la plaça de la Font amb un dels pilars de 4 dels castellers de Sant Pere Sant Pau. Veig que tothom en fa dos, si no m'equivoco, dos, efectivament. Pilars de 4 i ara crec que sí serà ja el tancament d'aquesta acció de Santa Tecla. L'altre gai, el de Serrallo també, un altre històric dels xiquets del Serrallo, torna al refilar de les gralles, torna al repuntar dels timbals de les 4 colles de la ciutat de Tarragona. Hem vist un 3 de 7 dels xiquets de Tarragona, hem vist un 3 de 7 de la colla jove, hem vist un 4 de 6 amb l'agulla dels xiquets del Serrallo, hem vist un 3 de 7 dels castellers de Sant Pere Sant Pau, hem vist 4 pilars de 5 de cadascuna de les colles i ara tanquem amb 8 pilars de 4. Coronant-se ara mateix, s'han coronat els de Sant Pere Sant Pau, ha caigut el dels xiquets de Tarragona, un d'ells, coronat el de xiquets de Tarragona, també els dos de la jove, també els dos dels xiquets del Serrallo, 7. Crec que no s'ha arribat a coronar el pilar de 4. No m'he quedat amb la imatge, però diria que no s'ha arribat a coronar. Però no ho puc confirmar, eh? Els he vist només caure, perquè estàvem en una altra posició. Pilars de 4 per tancar. I així tancarem aquesta acció simbòlica de Santa Tecla, 23 de setembre. Sí, també hi ha un missatge també per les colles castelleres de cara al futur. Quan ja la represa sigui ferma, decidida i feta, eh? Aquest ritme de castells, mola, eh? Mira, quina imatge, que xula aquesta imatge. Sí, la veritat és que ha sigut xulo d'explicar també, Carles, no? Amb aquesta agilitat, amb aquest ritme. I ara sí, que jo crec que hi haurà aquests aplaudiments de final, d'alegria. Sí, senyor. I de gent, doncs això, molt contenta. Sí, senyor. Sí, senyor, doncs aquí ho teniu, amb les 4 colles que ja s'han deixat de braç per acabar d'obrir totes les pinyes. Anem, Àlex, a peu de plaça novament. Doncs sí, doncs d'un cap de colla que s'estrenava a un altre cap de colla que s'estrena a plaça més enllà de l'acció de Sant Magí. Jordi Alomà, no sé com has viscut aquest dia. Bueno, la veritat que és Santa Tecla, que te l'esperes d'una altra manera, però bueno, menys enfadats que fa un mes, perquè podem ampliar l'activitat castellera, però ens falten molts companys i crec que hem de treballar perquè això no quedi aquí i poder donar cabuda a tota la gent de la colla el més aviat possible. I que amb tots aquests companys podem retomar una miqueta la temporada castellera, encara segurament l'allargarem, a intentar que aquesta temporada no quedi en blanc i sinó que vagin sumant cosetes. Sí, bueno, ja tenim sobre la taula algunes opcions, Mercadal ja s'ha fet públic, i treballarem doncs, per fer alguna actuació més. Volem doncs, bueno, doncs donar una mica de rodatge, sobretot amb aquesta canalla nova que ens ha anat entrant durant la temporada, els canvis de pisos importants també, amb canalla que ha anat baixant, i bueno, hem de treballar per poder començar la propera temporada, esperem, de forma ja normalitzada, en les millors condicions possibles. Doncs esperem que sigui així i esperem veure's ja al Mercadal d'aquí 10 dies. Gràcies, Jordi. A vosaltres, gràcies. Amb el Jordi Alomà, cap de colla de la jove de Tarragona, que ja té una diada marcada en el calendari, una diada de les que normalment són molt importants, com és la diada del Mercadal a Reus aquest diumenge, no el següent.
Apunteu també, de cara a la colla jove, perquè sabem que estan parlant, vull dir, això és una evidència i és una obvietat, ara bé, torna el calendari, per dir-ho d'alguna manera, tradicional del món casteller, apunteu que Santa Teresa al Vendrell... També sabem, sona, eh? Sí, també sona, sabem. Sabem que els nens del Vendrell volen fer Santa Teresa al Vendrell, seria el dia, espero que ho dic de memòria, 17, 1 de la tarda a Plaça Vella, amb els nens, evidentment, colla local, però també la jove de Tarragona i les joves de Valls. D'alguna manera, Aina, ara haurem de recuperar aquest calendari tradicional, no?, del món casteller. Sí, suposo que les colles doncs, miraran en quin punt està, aquell calendari que estaven acostumats, hi haurà ajuntaments, hi haurà colles que estaran interessades també doncs, en recuperar moments castellers, fins i tot et diré que segur que alguna s'inventa alguna sí, actuació, sí, seria lo normal i lògic, no?, per precisament doncs, no parar i començar. Àlex, més protagonistes. Doncs amb rapidet, que aquí n'hi ha uns quants. David Borràs, cocap de colla dels xiquets del Serrallo. No sé quina sensació te'n vas avui d'aquí, de la plaça de la Font. Bueno, molta il·lusió. L'arenga que hem fet abans d'entrar a plaça ha estat el 2019, aquí vam descarregar el nostre primer 2-7 a la plaça de la Font, per Santa Tecla. Vam fer dues proves de 3-8, va ser un punt i a part, continuem i volem tornar a assolir aquell nivell. I en això estem, avui és la tornada per assolir aquest nivell. Amb els castellers que tenen els xiquets del Serrall, uns 90 castellers que teniu avui, 4-6 amb l'agulla, i anar creixent a poc, tampoc cal córrer més enllà de les possibilitats. No ens amagarem, vull dir, som sincers, és transparència pura, la nostra canalla s'ha fet gran, estem treballant, sabíem que ens trobaríem això, i avui s'evidencia que al nostre nivell de 7 hem de seguir treballant per trobar els poms, que és la nostra categoria, com per portar la temporada, no?, endavant, i en això ens hi ficarem amb moltes ganes i molta il·lusió. Doncs esperem que sigui ben aviat, que podem veure ja els castells de set de xiquets de Serrallo. Gràcies, David. De res. Visca Santa Tecla. Doncs visca Santa Tecla. Visca. Cocap de colla dels xiquets de Serrallo, que deien, aquella problemàtica de la canalla, que és una de les grans eines, sí, els grans moments de treball que hauran de fer les colles a partir d'ara per recuperar el seu nivell. Es queda el David Lobo, ara l'Àlex, estic segur que en uns segons ja tindrà el cap de colla també els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Clar, la canalla. Bueno, jo crec que, com que no sé si tindrem temps d'analitzar bé les imatges, Carles, avui si les miràvem, veient els poms de dalt, enteníem molt bé l'estat de les colles, no? Alguns amb canalla molt petita, alguns amb canalla més gran, alguns doncs, reforçant molt alguns pisos, i jo tinc la sensació que els castells també ens han explicat coses de com estan les colles i quina feina i en quin lloc en concret doncs, hi hem de treballar una mica més. Pendents de poder escoltar David Lobo, també el tenim? Em diuen que el tenim. Som-hi, Àlex, amb David Lobo. Doncs David Lobo, era el que ens faltava. David, bon dia. Hola, bon dia a tots. Em suposo que avui satisfet, com a mínim, bastant. Sí, a veure, jo crec que trobar-nos avui a plaça amb faixats, en camisa, fent un castell en el marc tan incomparable com és la plaça La Font, convida a estar content i, si més no, emocionat. Avui era una acció castellera, un castell, un pilar, amb tot el protocol, amb els tests d'antígens. A partir d'ara, a agafar ritme i a intentar fer actuacions de tres castells, un pilar, i a agafar la temporada amb tot el que quedi. Sí, a veure, som conscients de que una temporada ordinària per aquestes dates estaria a les seves acaballes. Estem en un moment completament atípic. També la reacció que hem tingut de la gent ha estat molt positiva i això ens convida, no és que ens convida, sinó que ens força a allargar el que són aquests mesos, potenciar doncs, assaigs de qualitat en uns mesos on no estàvem acostumats a realitzar-los i a veure si podem acabar gestionant alguna diada i marcar-la com a objectiu de treball durant aquestes últimes setmanes. Doncs esperem que sigui així, que veiem els castellers de Sant Pere i Sant Pau una diada de tres castells i un pilar ben aviat a plaça. Gràcies, David. Vinga, que vagi bé i bon Santa Tecla. Igualment, doncs, tots desitjant-nos una gran Santa Tecla i un bon dia de Santa Tecla als quatre caps de colla. Ja ho heu vist, satisfets, però en volen més. Efectivament, Àlex, moltes gràcies. M'ha agradat molt tornar a escoltar com preguntes als caps de colla per castells. Avui no eren importants l'alçada, era el fet de fer castells. Molt content de tornar a escoltar-te, Àlex. Gràcies. Gràcies a l'Àlex Alonso. Sona el toc de vermut. Marxem, s'acaba l'acció de Santa Tecla, Aina. Que sigui la primera d'unes quantes en aquesta recta final de la temporada. Sí, que tornem a retrobar-nos ben aviat amb aquest so, però també amb el so de les aletes dels castells. Gràcies, Aina. Moltes gràcies a l'Aina Mallol. Gràcies a tots vosaltres que ens heu seguit mitjançant TAC12 a la televisió pública del Camp de Tarragona o la xarxa de comunicació local mitjançant algunes de les seves televisions de proximitat o la plataforma Xala. També us heu pogut seguir per allà avui. Us deixem amb el toc de vermut. És la millor manera d'acabar una diada castellera. El toc de vermut. Anem cap a casa. Estem contents, feliços. Veiem l'horitzó. Està allà. I són els castells. Tornem. Adéu.
Per tu, no sóc un dels teus amants, però creu-ho l'Himàlaia per tu, i robaré 12 diamants, un per cada lluna plena per tu. Jugo a naus amb el perill, ballo sobre lava per tu, aguantaré tota la nit sense dormir. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum, mentre fora el món va donant voltes, i riure fins que ens falti l'aire, memoritzar racons del teu cos nu, tan fora del comú. Per tu no seré mai un esclau, però guanyaré per tu, i lluito fins l'última sal amb les apostes en compte.